Avui hem anat a veure les exposicions que han fet tots els de l'escola i hem vist les exposicions dels ecosistemes, també a la classe de 5è B que han fet una exposició del mar i els de tercer han fet jocs de punteria i han estat bastant interessant. Els de tercer han fet xulos els jocs, els de 5è B nos han ensenyat bé lo de la mar i ja està. M'ha agradat molt. El que més m'ha agradat ha estat l'exposició de 5è A, la de la Setmana de la Mar. Les fotos eren molt xules, jo també volia veure un dofí. I he vist estrelles de mar i moltes coses molt polides. M'ha agradat, el que més m'ha agradat és el que ha fet 5è B, que ha fet una exposició de la mar i ha penjat fotos de delfins i d'ells. M'ha agradat molt l'exposició que ha fet tots els cursos que han fet exposició i el que més m'ha agradat ha estat el de la mar, que mai havia vist un caparazó de tortuga gegant. Closca. Closca de tortuga gegant. I m'ha agradat molt. El que més m'ha agradat de 5è A ha estat l'exposició de la mar i l'altre també molt. Jo m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat és l'exposició de 5è A perquè era molt xulo i hi havia moltes coses. El que també m'ha agradat ha estat el de 5è A, el que també, ja sé que no és part d'això del projecte, també ens ha tornat a quadres. Ha estat tot molt xulo i crec que s'han esforçat molt fent aquestes coses i la que més m'ha agradat, amb diferència, ha estat la de l'exposició de la mà de 5è A, que té moltes coses de la mà. A jo m'ha agradat més l'exposició de 4è B i m'ha agradat més tot. M'ha agradat molt tot. Jo sé que més m'ha agradat ha estat la de 5è A, la de l'exposició de la mà perquè pareixies que estaves dins la mà. A mi m'ha agradat tot i el que més m'ha agradat ha estat el de la mar perquè ha posat com fos baix l'aigua i han posat com música així de l'aigua i també han fet punteria en un altre lloc per el pati i m'ha agradat molt. Exposicions que més m'han agradat han estat les de 5è perquè m'agraden molt els quadres de 5è B de l'Àfrica, de Donald Mont, i l'exposició a la classe de 5è A, que hi havia moltes coses del mar i en dos conxes que estaven en el museu a la classe de 5è A s'escoltava un poc el mar i ja està, m'agrada molt.
M'agraden més la clase de quinta de la mar porque me gustaba la mar, cómo ha cogido muchas conchas, la concha de tortuga y todo eso. M'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat ha sigut el Museu de la Mar i els quadres de la Mar al món. A jo m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat ha estat l'exposició de la Mar de 5è A i també els quadres de 5è A. M'ha agradat l'exposició de la Setmana de la Mar de 5è A perquè han dut moltes coses interessants i ha sigut molt divertit. A mi m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat era el Museu de la Mar i ja està. A mi el que més m'ha agradat ha estat... m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat... Primer, el Museu de la Mar, que és molt xulo, i segon, que els de quint B han tingut un morro perquè han anat a Mundomar. M'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat és l'exposició de quinta, que era de la mar. A mi m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat és el Museu de la Mar, que hi havia animals amb música de la mar i també els quadres de 5è. Ja està. A jo m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat és el Museu de la Mar i el joc que he de fer punteria.